Els nostres telespectadors ja coneixen el Jordi Piera perquè fa molt poques setmanes vam estar amb ell al restaurant Lòria i també al Granados, la bodega Granados, encara que normalment la gent diu Granados i aquí d'allò, no? Són dos restaurants que jo els he penjat al YouTube amb una nota molt, jo penso, posada al dia. Dic, tants anys de parlar de tapes, tants anys de... Doncs ja ha passat de moda parlar de tapes. Ara estic de... Pots veure, Ara s'ha de parlar de compartir, que és aquesta cosa que ja... Bueno, la gent ja deia picar. No, la paraula és fantàstica. A més, en un temps de crisi com estem. Compartir, s'ha de compartir. I aquesta és aquesta paraula que estan posant de moda i que us funciona molt bé, perquè, escolta, vas a Lòria, ho he dit bé, Lòria, ja sempre dic, no tinc mania que aquestes paraules a vegades se m'atravessen, vas a Lòria i està sempre ple. Com us ho feu? Bueno, no sé, també no hi ha una fórmula màgica, no? És fer una carta atractiva, el que hem parlat l'altre dia, fer una carta atractiva, bon preu, bon servei, local molt maco i que, bueno, ben situat també, i que a la gent li agradi. I al final el boca-orella de la gent és el que fa que sempre estigui ple, no? També hi ha molt d'estranger, pels hotels, que s'envien gent, ha agradat molt a Barcelona i crec que hem tingut una arrencada molt, molt bona, no? Heu tingut una arrencada brutal. Veig molts restaurants, moltíssims restaurants, i us puc dir que podeu estar contents com poca gent està. Sí, i Granados passa el mateix, no? Granados, que ja portem 5 mesos o 6 mesos, crec ja, i ja està molt més ple que Lòria, no? Lòria està una mica pitjor. Sí, Granados és més petit, però també està millor situat, és una cantonada de l'Eixample. Sí, Enric Granados, Consell de Cent. Correcte, i allà hi ha més ambient, no? Lòria és un lloc que està tot buit al costat, o sigui que a vegades és més difícil omplir un lloc que està tot buit al costat que no, no? Però tot això no hem dit que avui estem a Torredembarra. No estem a cap dels dos restaurants, estem a l'Òxid. I per què Òxid? Bueno, ja ho veus, no? Pels materials. Òxid, pels materials de la construcció, no? Aquí ho veus, no? que heu posat per decorar el local. Correcte. El Xavi, que és l'arquitecte, a l'hora de fer... El Xavi és el soci, el tenim aquí, no ha volgut parlar, l'home de la paraula. Sí, no, el Xavi quan va fer aquest local també, ja aquest ja és de l'any 2008, quan va agafar aquest material de l'òxid i mira, el nom va agradar el logo i ens ho vam quedar. I també va començar amb aquesta idea de compartir, no? Fa 6 anys, que ja s'ha 6 estius, 5 anys, i bueno, hem anat evolucionant també la carta amb el que els clients demanaven i crec que també l'èxit d'aquest local ja està molt consagrat, no? I bueno, estem molt contents i cada temporada va millor, no? Que això és l'important. Aquest barri marítim de Torredembarra, que això devia ser l'antic barri de pescadors, suposo. Baixamar, sí, això és Baixamar. L'antic barri de pescadors, per que es veuen aquests carrerons que fins a arribar aquí. Aquest barri ara és una mica el centre turístic de aquesta zona d'aquí de la Costa Daurada. Total, aquí Torredembarra és una mica el pulmó, no?, de Torredembarra, o sigui, aquí hi ha com 10 locals que estan tots plens i això és el que dèiem de Lòria. Aquí hi ha molta oferta, aleshores la gent ve, perquè si no és una terrassa va l'altra, m'entens? Perquè tots els locals que hi ha al costat són molt bons i hi ha una oferta molt variada i el client sempre surt content, no?, d'aquí. Abans l'ambient va estar molt més al port esportiu quan va obrir, però com passa a molts llocs de Catalunya, els ports esportius pugen i baixen també, molt en picat. Aquest estiu hem obert allà un altre local que es diu Mr. Burger. És una aposta complicada perquè el port està molt enfonsat, que és el que dèiem abans, que els locals que estan a llocs on no n'hi ha res més al costat, costa més d'omplir, no? Després anirem a veure, què et sembla? Sí, anirem a veure. Ara seguim parlant d'aquest, parlem de l'òxid, i el tipus de cuina que oferiu és la cuina que oferiu com a grup vosaltres dos, que es diu Galera, si no m'equivoco. Sí, Galera Grup. El Xavi i el Jordi. Sí, correcte. Tenim també dos socis que estan a Madrid, que un objectiu nostre és obrir a Madrid el més aviat possible, no? Perquè avui en dia també les grans ciutats hi ha més negoci. Aquí el que vam fer és una carta una mica diferent, ja que estem aquí al mar, també tenim arrossos, molt de peix, i es va començar amb una carta que ha anat evolucionant una mica també amb la modernitat, no? Al principi era més com tothom, i ara hem intentat fer una cosa diferent, amb una etapa també igual de peix i fresc, però també una etapa una mica més elaborada i amb una presentació més moderna, no? Va, explica'm algun dels plats
que són especialitat de l'òxid? Bueno, doncs aquí tenim els òxids, que és una tapa que nosaltres com a grup ja fèiem fa 15 anys, quan vam començar. Abans érem un altre grup i vam començar a Torredembarra amb el Gambito del port esportiu i es deien Gambitos. Què són? Ara es diuen òxids. Són saitó, adobat i fregit. És una tapa és molt típica d'aquí i que ja tothom ens la demana, no? Perquè és una de les tapes nostres estrelles. Ara també l'estic tartar, els arrossos, tots els arrossos surten moltíssim. Tartar de peix o de carn? De carn. Perquè ja que estem al port, com deia abans... Ja, però també la cuina que tenim aquí és molt petita i també tampoc podem fer miracles, no? Al final tenim una carta molt àmplia per la cuina tan petita que tenim. És que sí. Et volia preguntar, els horaris d'aquest local i al llarg de l'any, quines temporades teniu més dies obert, menys dies obert? Obrim tot l'any, menys el dia de Nadal, i obrim a l'hivern, entre setmana, només al migdia, cap de setmana, dia i nit, i a partir de la Setmana Santa obrim dia i nit des del mes de maig fins a l'octubre. Carai, això és molt agosarat, no? O no? Bueno, però també aquí a Baixamar hi ha un públic molt fidel. Torredembarra és un poble peculiar perquè no té hotels. Aleshores, tens una clientela que és segona residència, sigui de Barcelona, de Lleida, de Saragossa, i aquests venen cada cap de setmana, o venen a l'estiu també cap de setmana. O sigui, aquí no tenim hotels, no tenim gent que rota cada setmana. Aquí no, aquí sempre són els mateixos, més o menys. I aleshores, aquesta gent valora molt que tu estiguis obert tot l'any, no? Perquè si tu tanques durant l'hivern, ells ja s'agafen l'hàbit d'anar a un altre local i aleshores ja no venen al teu, no? Això és important. El que sembla dur d'omplir és a l'hivern de dilluns a dijous, el que et volia dir. Bueno, tenim un menú de 12 euros i mig que està de conya i la gent, ve molta gent del poble, baixen, fan el menú i tornen cap a dalt, no? No hi ha cap... Sí que costa més, però aquí anem més que el dilluns, dimarts o hivern i estiu amb el sol. Aquí quan hi ha sol hi ha gent, quan no hi ha sol aquí no els busquis. Bé, això aquí i a la Barceloneta. Bueno, sí, també. A l'estar a primera línia de platja té això, no? O sigui, tu vas amb el sol, o sigui, aquí al febrer hi ha un diumenge que això està a tope i el següent diumenge, correcte. I aquí la gent busca el solet i està de conya. Bé, seguim a Torredembarra, però estem amb el Jordi, el que primer deia Gambito i ara és Mr. Burger. Correcte. Aquí van néixer aquests Gambitos que ara es diuen òxid d'aquesta etapa, que per cert està boníssim. No? T'ha agradat, eh? Fantàstic. Sí, aquí va començar una mica tot, no? L'any 95 aquí vam muntar el primer local, que es deia Gambito, i va ser un local, un referent de Torredembarra a nivell de tant com bar de tapes com bar de copes, perquè aquí obríem a les 10 del matí i tancàvem a les 4 de la matinada, era tot el dia, non-stop. Eren altres temps, no hi havia... Ara ja veus com està Torredembarra, no? Veus el juliol, un dijous, ja 24... Com està tot el país? Està tot el país, sí, està claríssim. Ara és el que hi ha, no? Hi ha el que hi ha, no hi ha més. I aquí el que hem fet és un concepte diferent, veient que el port esportiu està molt fluix, hem fet un concepte que només tenim hamburgueses i hot dogs, i la gent ve aquí omple la seva comanda, el que vulguin, van a caixa, demanen, paguen i s'ho emporten a la taula. I bueno, per aquí per Torredembarra està funcionant força bé, perquè portem només 15 dies, però aquí hi ha molta família i amb nens petits i molta gent jove que volen gastar poc. I aquí tenim menús des de 8 euros fins a 12. L'infantil val 8 euros i l'adult val 12 euros, no? I tenen una hamburguesa, patates fregides, la beguda i el gelat. I així la gent sap on té que morir, no? Que avui en dia això funciona força bé. I res, una aposta nova nostra, només a temporada, obrirem només 4 mesos, de juny a setembre, i ja està. I els caps de setmana de tot l'any? No, en principi no obrirem, segons com vagi a l'agost i a setembre, començarem la temporada que ve a Setmana Santa.
ends with beginnings.